parlar de les eines vectorials de Krita. Primerament, dir-vos que Krita és un programa de mapa de bits. Això vol dir que és un programa basat en el píxel. Tanmateix, ofereix la possibilitat d'utilitzar eines vectorials per ajudar a dibuixar. Si anem aquí a la dreta, a capes, veurem que la capa que ens crea, quan obrim Krita, té una icona aquí dalt que ens està indicant les seves característiques. Això vol dir que és una capa de mapa de bits. Si nosaltres el que volem fer és treballar amb vectors i que ens mantinguin les seves propietats, hem de crear una capa per vectors. Això ho farem des d'aquí baix i crear una capa de vectors. Bé, ja tenim la capa de vectors i aquí a l'esquerra, on tenim la caixa d'eines, veiem que tenim el pinzell, que és una eina, diguéssim, de mapa de bits, d'imatge, i seguidament tenim tot el que són les eines de vectors, la línia, el quadrat, el cercle, un polígon obert i una eina de fer corbes, que són corbes de Bézier. Llavors, anem a fer un vector d'una corba de Bézier, que és la que utilitzarem. Cliquem i arrosseguem. Veieu que ens surten dos tibadors que ens permeten donar una curvatura o unes tensions per aconseguir el traç que volem. I ja tindríem la curva, diem ok, ja la tenim, i això seria un vector. Què és un vector exactament? Pels que no hàgiu treballat mai amb vectors, diguem que un vector seria un objecte editable, perquè ens entenguem. De la manera que un mapa de bits, per exemple, està basat en píxels i el programa el que guarda és el posicionament de cada píxel de tot el document amb les seves propietats, o sigui, amb el seu to, amb la seva lluminositat, un vector el que fa és guardar una fórmula. I aquesta fórmula es pot editar. Per exemple, cliquem amb el cursor de selecció, veurem que podem editar la corba, la podem escolar, la podem deformar. També podem clicar amb aquest segon cursor, podem editar, diguéssim, els punts de control amb aquests tibadors que li podem donar una certa tensió a la curvatura per aconseguir el que vulguem. Bé, doncs, dit això, més o menys, i per entendre una miqueta millor com funcionen els vectors, anem a veure com utilitzar-los per dibuixar. Anem a carregar una imatge que tinc aquí preparada, que és un dibuix, o sigui, és un mapa de bits. El situem, ens ha quedat a sobre, el que farem serà arrossegar-lo per sota la capa que hem creat de vectors, i li traiem una mica d'opacitat. Al treure-li opacitat ajudarem, diguéssim, a visualitzar millor el que és el vector quan fem el perfilat. Així no ens molestarà tant el negre de sota del dibuix. Des de la capa de vectors anem a crear aquesta corba de Bézier, piquem i arrosseguem. Quan piquem és només per posicionar i quan piquem i arrosseguem amb el botó esquerre és per donar-li aquesta tensió a la curvatura. Els que no hàgiu fet servir mai aquest sistema us costarà una mica al començament, però practicant no heu de tenir problema per trobar-li la manera correcta de funcionar. Piquem i aquí també li donem una mica de tensió i aquí ja tindríem el primer vector. Anem a fer el segon, que seria el de la plometa. Anem aquí. El mateix sistema, quan volem donar tensió, tibem. Aquí tenim el següent. I ara aquests dos vectors els podríem editar. Això com ho farem? Primer de tot ho seleccionem, cliquem aquest, amb aquest, diguéssim, amb el general, el que tenim les propietats aquí sota, les propietats de posició, de pivotatge, el pivot és això d'aquí, en el cas que vulguem rotar-lo, es pot moure. També tenim tipus d'escala, també coordenades globals, l'opacitat, pel que fa al tipus de línia, el color, en aquest cas és negre, el gruix, si volem una línia contínua o discontínua,
Si volem que tinguin fletxes o punts al començament o a l'inici, ja veieu que hi ha diferents possibilitats. Nosaltres el que farem serà treure-li el gruix, diguéssim el perfil, el perfilat. El vector hi és, encara que no el veiguem, i el que farem serà omplir-lo amb aquesta altra opció d'un color, per exemple, color blanc o el color que nosaltres li diguem. Un cop tenim això, els que heu vist el vídeo, per exemple, el de la bola de billar que hem fet abans, podríem continuar dibuixant, per exemple, fent una reserva. Un vector ens permet fer una reserva, per tant, això ho farem des d'aquí dalt, a seleccionar, convertir la forma en vector de selecció, ens ha fet una reserva, i aquesta reserva, creant una capa nova, ens permetrà, mitjançant eines de dibuix normal, donar-li un volum i continuar dibuixant. Nosaltres no utilitzarem aquest sistema, el que farem serà utilitzar una eina vectorial, o sigui, una opció que és l'opció del degradat. Si cliquem i anem aquí a sòlid, on posa sòlid, li diem degradat. Ara ja tenim el degradat i li direm que volem un tipus de degradat. Per exemple, aquest d'aquí. I el tenim, el que haurem de fer ara és centrar-lo com vulguem, això ho farem des d'aquests punts de control d'aquí. Quan tenim la mà vol dir que ja podem manipular-lo, el baixem una mica i el situem més o menys com volem, ja estaria bé, el deixem així. Diguem que estigués bé ja. Per regular, per exemple, el que és el color intern ho podem fer des d'aquí baix. Per exemple, això d'aquí és massa fosc, doncs el que hauríem de fer és el negre, clicar el que és el punt de control aquest, separar-lo una mica, per separar una mica el que és el color negre, i si volem donar més un punt de llum aquí, perquè sembli un setinat més dur, d'alumini, per exemple, clicarem aquest punt d'aquí, se m'ha mogut, ara, i des de color li donarem un color més claret. Ara té un color més d'alumini, més de setinat. Potser se m'ha mogut una mica. A davant fem el mateix, cliquem, anem a degradat, li traiem el gruix del perfil i aquí també li donem un degradat. En aquest cas podem canviar, donar-li potser una mica més cromat, el deixem al revés, voltegem, que ha quedat al revés, i ara aquí també el que fem és situar-lo més o menys com ens agradaria i el tenim aquí. Això se'ns ha mogut una mica, agafem el de modificar, diguéssim, el d'editar els punts de control per reajustar una mica el que és això. De fet, aquí, amb aquesta opció, aquí baix tenim diferents opcions també del que són els controls dels tibadors. Per exemple, si li volguéssim treure la tangència o donar-li, si volguéssim crear més punts o treure'n, o convertir una curva en recta, doncs tot això d'aquí ens permet editar el que són els tibadors. El que farem serà, per exemple, aquí, el donarem una mica més tens. Ja el podem deixar així. Aquí el que ens faltaria potser seria un altre vector, que seria per fer la part interna de la plometa. Per tant, farem un altre vector, farem aquí. Cliquem i tibem per donar-li tensió i ja el tenim. Ens ha fet aquesta cosa estranya, però és perquè, anem a clicar-lo, és perquè tenim un gruix de línia molt gran. El traiem, no el volem per res, i el que farem serà donar-li un color intern de color negre, per exemple, ja que va a sota, i ja el tindríem. Ara tenim un vector, però el tenim a sobre, i el que volem és posar-lo a sota. Per això el que farem serà clicar el botó dret i aquí ens permetrà, diguéssim, posar el vector que tenim seleccionat o la forma de vectorial que tenim seleccionada a diferents nivells. Nosaltres diem a sota de tot.
ja el tenim a sota de tot. I ja tindríem el que és el dibuix general. Aquí el que podem fer ara és resituar-lo, per això el seleccionem, movem una mica, l'escalaré amb el Shift perquè no se'm deformi, ja estaria bé. Tenim el dibuix ja principal, més o menys centrat, i li podem fer, per exemple, una ombra amb una capa per sota, una capa nova, li farem una ombra amb l'aerògraf, amb poca opacitat, amb negre, a veure què ens fa, sí, més o menys això, fem una mica, això ens ajudarà a perfilar millor el dibuix i donar-li una mica més de realitat, ja que semblarà que estigui sobre el paper. Més o menys. Però li podem donar també uns punts de llum, això ho farem amb una altra capa, fem una capa nova, també podem fer la partició aquesta, fem amb aquest pinzell, ho farem amb una eina vectorial també, però com que estem en una capa d'aquestes de mapa de bits, ens farà la línia perfilada, però no ens permetrà editar després el vector. I també li podem donar un punt de llum, per exemple, amb el pinzellet aquest també, li donarem un punt de llum aquí, puntet, per donar-li una mica més de realisme. No fa falta gaire. Aquí també li podem donar una mica. Això només és per donar un toc de realitat, aquí també una mica. Aquí potser, perquè sembli més cromat. Podem fer també el que és la línia de tall. I ja tindríem el que és el dibuix més o menys enllestit. Bé, i això seria doncs un dibuix realitzat amb l'ajut de diguéssim les eines de vector que ens ofereix Krita. Bé, espero que us hagi ajudat i res més.